Hola, soc Elvira Peris, directora i tècnica especialista en conductes addictives en 9x3. El proper 13 de febrer ens veurem per impartir la conferència Adolescents i conductes addictives, què hem de saber els pares? I es preguntareu, a aquestes hores hem d'estudiar alguna cosa? Hem d'ensenyar-se alguna cosa? Doncs bé, en tema de drogodependència, després de molts anys d'experiència, sabem que la clau està en la prevenció. Ahí és on està el nostre èxit. Sabem que és molt difícil, és el més complicat, que és un temps llarg, entre els 12 i els 19 o 20 anys, que té diferents etapes i diferents fases. No sols és aconseguir que no consumisquen. Doncs bé, heu de saber que perquè vingueu a la xerrada no vol dir que tingueu un fill amb problemes de drogues, que la societat, les drogues han canviat. No és el que era quan vosaltres éreu joves. Que entre els 12 i els 19 anys el consum de drogues o l'inici d'alguna conducta addictiva, com per exemple les noves tecnologies, marca definitivament una forma d'actuar. Que és complicat abordar el tema. Que els vostres fills creuen que ho saben tot i que vosaltres no s'entereu de res. Ignorància? Pot ser. Però bé, després de tot això el que volem és tindre una horeta per parlar, per explicar-vos estratègies, per a que ens feu preguntes, per dir-vos quin és el present i el futur, què és el que sí que val en prevenció i què és el que no val en prevenció, i cadascú puga fer totes les preguntes que vulgui, perquè el que sí que volem és no donar una xerrada magistral, sinó que vos siga pràctica a vosaltres. I crec que podem contestar moltes preguntes de les que teniu. Així doncs, ens veiem el dia 13 a les 8 de la vesprada en l'IES Antoni Lledó.